molt exòtic, però gràcies. És una molt bona retracció. Gràcies per venir. No, és que tinc l'historiador nostre blaugrana de referència. Encara viu, aquest Sí, home? encara és viu, per parlar una miqueta del tema de les celebracions. Tenim Estanislau Fontbernat, bona nit, com estàs? Bueno, no, bona nit no, perquè ja era hora que porto mitja hora aquí, nen, esperant, sense poder mirar el documental de la Cleopatra que fa per la tele. Va, Estanislau. Que no m'estic enterant de res. Va, Estanislau. No, què? Què? Què de què? Va, Que m'agrada a mi la Cleopatra. Sí, però que no me perdo ni un documental de la Cleopatra, saps que era negra? Sí, La Cleopatra era ben negra. però que estem en directe. Ben negra i a mi m'és igual, Sí, però que estem... Que fos negra, però la gent no ho sap, era negra. Estanislau, estem en antena, estem en directe ja. Vale, bueno, doncs a mi m'hagués agradat conèixer-la, la Cleopatra, que sí, ja sé que és impossible, però devia ser una dona de bandera, guapa i poderosa. Sí. Poderosa, la Cleopatra. Bueno, potser era la dona més poderosa de la història, diuen. Ja. A mi realment m'apassiona, Ja, la Cleopatra. ja. Molt bé, Sí, molt bé. què Estanislau. passa? Que no trobes el guió? Som normal? Què passa ara? O què et passa? Bueno, escolta'm una cosa, per està favor. passant? No sé, Sembla que no trobes el guió. No, clar, però si tinc el guió aquí... Me dóna la sensació que estàs buscant la línia. No la trobes. Bueno, doncs mentre trobes la puta línia retrasat dels collons, que no sé què tens en aquest cap tan gros, perquè tens un cap enorme, Sí, Fontbernat. doncs jo sóc un enamorat d'Egipte. Sí, vale. Les Aviam. piràmides, És el típic. el Jeroglífico, Fontbernat, va, ja està. aquella llum sobre el Nil, quan Sí, desapareix el sol. va. I vaig anar fa molts anys amb un viatge que va organitzar el Terenci, Mons. Sí. Sí? Va ser tan bonic, Sí, Fontbernat. amb el Terenci, tots els seus amics. Senyor Fontbernat, avui vull parlar amb vostè de la històrica relació entre el Barça i la... Podies fer el que volguessis, No és com ara, que no et deixen tocar res. Tu vas allà a les piràmides, no et deixen tocar res. Vale. Però jo em vaig endur unes pedres, després les vam vendre per 4.500 pessetes. Jo vull... Ja, però és que jo vull amb vostè, perquè he pensat... Si pogués anar amb una màquina del... Sí, però... Avui... Sempre dic el mateix, que aniria el moment que es van conèixer la Cleopatra Sí. i el Marco Antonio. Vale, però avui... Tots tan guapos, amb aquelles sandàlies romanes que anava ell, i ell amb la pell tan suau, perquè es ballava amb llet de burra. Vale, sí, això sí que ho diuen. Com devia ser aquell primer petó? Però... Bueno, és que podia masturbar allà mateix. Però que vull De parlar... veritat t'ho dic, ara mateix em podria masturbar. Jo el que vull parlar avui amb vostè, Saps senyor qui Fontbernat, que per això l'hem masturbava trobat... molt? És que vull parlar jo ara, Fontbernat! Simós, però segueix el guió, som normal! Segueix el puto guió! Vaya numeret. Vaya numeret. Es masturbava molt, tan Tan inventat. divertit. M'agradava molt Egipte i ho sabia tot. Jo encara me'n recordo quan jugàvem amb la mòmia. Però Fontbernat, senyor Ell deia, Fontbernat... vamos a jugar a la mòmia, i ella es Vostè- feia el mort, i nosaltres, bueno, l'embolicàvem amb un paper de vàter. Sí, però és que I tot... llavors es despertava. Sí. Ai, m'he despertado, soy la mòmia. I tot, Sí. Però és que tot això no sé què m'estàs parlant, vostè. Que no sé què m'està parlant. Jo, a vostè... Tu que m'has trucat, nen. Sí, però que encara no sap per què l'he trucat. Encara no sap. No ho sé, perquè tu encara no has trobat el guió. Que sí, que el tinc aquí obert, home, el guió, que vostè m'ha escrit. Jo volia parlar de la És a la relació... pàgina. Andreu, el teu moment, sisplau. No, El teu guió es diu Barça Generalitat? És correcte. Jo crec que no és aquest. Ah, En Joel ha enganxat un guió que no és. Ah, vale. És culpa del Joel. Aquest és el I a problema. sobre t'està insultant. Clar, és que m'està És insultant. una vergonya. M'està Tu també, insultant. potser, alguna pista tindries. No tindria cap Portem 10 minuts, No, I no has no quadrava res. enganxava res, Ni una paraula. No hi ha res És que et diré una cosa, Et diré una cosa, És increïble, això que No, acaba de et diré passar. una cosa, És històrica. No, història de la ràdio, però és que, senyor Fontbernat, vostè m'ha enganxat. No, vostè no, en Joel. Joel, No, anem a dir una cosa que poder la gent no sap. Però el Fontbernat és el Joel. Sento trencar la joguina, però... Ja ha posat un link de què? D'una altra secció. d'una altra secció. D'un altre dia. Evidentment. I aquest noi... No, aquest noi no. Ai, que Evidentment. estic a punt de penjar. Penjo ja? No Ara pengi. s'enfada, eh? No pengi. Home. Senyor Fontbernat, Què vols? com Està amb la mare? No, està amb la mare. No, quina mare? Ha dit mama, no? No està amb la mare. Pregunta'm alguna cosa, hòstia, Sí, puta, i acabem amb jo el que això, vull, a veure. jo el que vull saber, senyor Joel... Ai, senyor Joel.
Senyor Fontbernat, jo el que vull saber, estàvem parlant de com estan ara, com està celebrant ara el títol els jugadors i la directiva. Vull saber com es celebrava... Pots callar? Com vull saber... La primera lliga, la que va ser de la temporada 28... 29. Aquesta. Vull saber com la van celebrar els jugadors. Doncs mira, jo era molt petit, però tens sort perquè encara tinc guardada la crònica que va escriure ja m'ho imaginava. Eulogio Salicru Sí. a la seva famosa columna en Barcelona la Nuit. Bueno, i espera't un moment que li busca la nena que tinc aquí. Sí. Iolema! Ven un moment! Iolema! Bueno, no bé, és que deuen anar amb els auriculars, sempre amb els auriculars no sento res. No, escolta, el que quasi me la sé de memòria. Mira, l'Eulogio Salicru era el meu ídol perquè tenia els ulls posats a tots els pianobars, els teatres cabarets, els muebles. Bueno, me'n recordo, a veure, d'entre que jo sàpiga la 28-29, Samitier van anar a sopar a l'Hotel Ritz, al gran salón d'ancé privé de Le Bourgeois, que hi anaven els grans senyors de Barcelona, de primer còctel de gambes i de segon liebre a la Royal. Bueno, i devien anar tots molt ben vestits, perquè en aquella època els homes vestien molt bé, no com ara, que semblen tots subnormals. I la veu cantant la devia portar el Samitier, evidentment, que era la gran estrella rutilante. Sí. Segur que van brindar amb xampany. Bueno, menys el Platko. El Platko, no? El Platko, el porter només bevia cervesa, perquè era de Budapest. I llavors devien prendre cocaïna, que la devia portar el gran Domingo Carulla, que era delanter, que el seu pare era psiquiatre, i en fabricava de cocaïna, un laboratori que tenia a la plaça Lesseps. Què? I diuen que al Samitier li agradava esnifar la cocaïna directament del cul d'un negre. I li van haver de portar el Botones. L'únic negre que hi havia era el Botones, però era un negre que no era negre, perquè era un negre adoptat, que era de Sant Cugat. No calen... Però, per favor, no calen tants detalls. No calen tants detalls, Estanislau. Perdona, i d'aquí explicava el Salicru que van agafar tots els seus automòbils i devien anar cap al Paral·lelo. Si no recordo malament, es veu que l'Emilio Sagi... Home, i tant! Va fer tota la gran via en contradirecció. Tota! Amb el seu flamant hispano-suïsses, que se l'havia comprat nou. Mentre de paquet al costat portava el Ramon Campdevadal, que era defensa, i el Campdevadal anava cridant per la finestra: puta Espanya! Puta Espanya! Sort que no el va veure la Guàrdia Civil, perquè llavors m'anava el Primo de Rivera i no s'estava d'hòsties. Però, ja, imagino... Sí, senyor, imagino, però allà al paral·lel, què? Què va passar? Bueno, però si no recordo malament, que no recordo malament, que me les... Van anar al Teatro Arnau, que llavors era l'Omar de l'Omar. Devien fer uns cocktails i devien anar a ballar uns foxtrots, al so dels trepidants ritmes de jazz americà que tocava l'orquestra. Mentre esperaven la sortida, bueno, doncs ja t'ho pots imaginar, de la gran Ramona Cadafalch, més coneguda com Ramoncita Bum Bum, perquè era molt explosiva. I sobretot, evidentment, l'actuació de la grandíssima Adela Salicru, que justament es deia com l'articulista que li deien Adelita la cum laudes, perquè era llicenciada en física, que era la que cantava allò de «Está llorando mi coño, yo estoy en Barcelona i tu estàs en Logroño». I la gent vinga a riure. Carai, home, que fa riure això, Perquè rimava coño amb Logroño. Sí, carai. I bueno, segons relata el mateix Salicru, si no recordo malament, que no recordo malament. No, mai recordo malament. Es veu que el Platko hongarès anava per allà amb el pene fora del pantaló, donant cops a la cara de la gent amb el pene, i deia «Yo ser elefante, yo ser elefante». I la gent, no, hombre, vinga. Senyor Fontbernat, el que queda clar és que s'ho passaven bé, Bueno, que si s'ho passaven bé, Sí. Bueno, i després saps on van anar, no? No, on? On van anar? Bueno, al Raval. I allà, bueno, ja t'ho pots imaginar, van anar a veure la gran Madame Le Guarret, que llavors regentava el mueble Alibaba i les 40 ladrones, que tenia molt d'èxit. I allà, bueno, el Salicru, lògicament, doncs ja no explicava gaire cosa, però sí que recordo una anècdota. Sí. Es veu que el Mr. Ford Balcoach, d'aquell moment, l'entrenador que dieu als joves, l'entrenador, el senyor Mr. Folks i Saldanyes. Folks i Saldanyes. Bueno, es veu que s'hi va trobar la seva dona. Què? La dona! No m'ho crec.
Però saps el més curiós? Què és el més curiós? Bueno, que la va reconèixer una vegada, bueno, ja havien fet, no?, el Delicioso. Ah, després? Es veu que anaven tots amb màscares venecianes. Bueno, senyor Fontbernat, S'ocultaven la seva identitat amb les màscares venecianes. Sí. I l'home després de follar-se... Senyor Fontbernat. Sí, ja ho entenc. Ja entenc. Les màscares valencianes. A veure, que podem no trucar una ambulància. Truquem... Soy un elefante. Truquem a una ambulància. Truquem una ambulància a la casa del senyor Fontbernat perquè no es recupera d'això i passem a la secció del Magí. Va, Enric, te mengem això, sisplau.